La inscripció en el registre de parelles estables de Balears és una opció que trien 2 de cada 10 parelles de les illes. Fins ara, un dels dos membres havia de tenir el veïnatge civil a l'arxipèlag per poder-s'hi unir si se seguia aquesta modalitat. Això implicava tenir més de 10 anys de residència a les illes. Ara aquest requisit ja no és necessari. Bueno, hem aprofitat un procediment legislatiu per introduir un canvi en la llei de parelles estables, de manera que a partir d'ara només en l'empadronament de les parelles es puguin inscriure en el registre de parelles estables i per tant ser beneficiaris de tot allò que es pugui derivar. Les unions de fet generen alguns drets que també es deriven del matrimoni, com la pensió per viduïtat, la subrogació de lloguers o la possibilitat de demanar una indemnització en cas de ruptura. Cualquier miembro de la pareja puede reclamar al otro, una vez rota la unión, pues una indemnización de lo que le corresponda. Ara no sé exactamente, pero creo que es el artículo 1436 del Código Civil, se aplica por analogía. Aquestes unions s'han d'inscriure al registre de parelles estables de Palma o a la delegació insular corresponent. Els ajuntaments donen fe de la voluntat i identitat dels contraents. L'Ajuntament dona fe en la signatura d'aquest document i una vegada aquest document ha estat signat i ratificat pel secretari de la corporació, ho eleven en el registre de parelles estables de la comunitat autònoma. I una dada interessant. Les unions, de fet, no donen dret a 15 dies extra de vacances, com si passa amb els matrimonis.